Mira, Joan, allà detrás hi ha una penya que porta una pancarta que posa Joan Gaspar, el millor president de la història del Barça, Oli, no la veig. Te l'han donat buida, Jo de tu aniria a demanar la hoja de les reclamacions, Casa. Ja s'ha acabat el partit. Vinga, va, anem, que se'n va l'autocar. Som-hi. Va, que fem tard. No, vés passant, Jo no torno, Com? No, jo he pagat 45 euros per aquest seient, 45 euros! I llavors, escolta, per estar aquí m'estalla i jo no torno. A més, el dia 13, és la final de la Copa del Rei, no? No voldrà escapar un altre cop per un seient que ja he pagat, És que dirien de nosaltres que no... Però escolti, encara falten 16 dies, per favor. Bueno, però no passa res, Joan, no importa, mira. M'he traïdo una tenda de campanya, d'aquestes. Per quedar-me, sí. I mira, el manchete de Rambo, en brújula, no? Que això es pot matar xavalines i tot, I també, mira, m'he portat, saps el què? Pastilles potabilitzadores de mi orina. Escolti, sap què li dic? Jo me'n vaig, faci el que vulgui. Teva Sanjat i punto. Apa, hombre. Bueno, aquí estem, no? A València, La terra de l'arròs, de l'horxata de xusma. Un lloc on fan aquelles falles, no? Que són uns ninots gegants, que es gasten muntanyes de diners en fer-los. Un fotiment de diners. I a sobre després les cremen, I tiren petardos per celebrar-ho. Indeseable. Perdone, estem tancant, ha d'eixir d'ací. No, jo estic esperant al final de la Copa del Rei. Faça el favor de replegar. Escolti, jo he pagat per aquest seient, No nos movem. Escolti, libertad permitida i estatut d'autonomia, Vinga, per favor,